A l'Escola Joan Maragall s'han lliurat els últims dorsals de la 33a edició de la cursa popular Els 10 de la Llagosta, on també hi havia servei de guardarroba. Poc després, el grup Lotocotó s'ha encarregat d'amenitzar el tret de sortida, que ha estat molt esperat al carrer de l'Estació per a les distàncies de 5 i 10 quilòmetres. Els primers guanyadors en arribar a la meta del carrer de l'Estació han estat els participants de la cursa curta. El campió masculí ha estat Albert Ruz, amb 16 minuts i 6 segons, i la femenina Marta Mitjans del Canovelles amb 18 minuts i 4 segons. La primera vegada que venia, de la Sansi no és la primera cursa que faig i carrera molt ràpida. Abans hem parlat amb l'organitzador i aviam si la poden homologar per un futur perquè és realment ràpida. Bueno, jo he sortit, no sabia més o menys què anar a fer. M'he enganxat damunt del meu club i la veritat és que és bastant ràpida la cursa, vull dir, s'ha passat rapidet. Sí que entre el quilòmetre 2 i el 3 hi ha hagut una mica de pujada, però bueno, bé. La cursa de 10 quilòmetres ha tingut un clar dominador amb el marroquí Anas Bakat, que s'ha imposat amb un temps de 31 minuts i 27 segons, sent molt superior. Pel que fa en categoria femenina, la guanyadora ha estat Carmen Martín, de 4 al quilòmetre de les Franqueses en 40 minuts i 31 segons, 8 segons més ràpida que la segona, Sutida Udomchai. La cursa ha estat molt bé i estic molt feliç per l'organització i els participants, que eren molt durs. Estic feliç de completar i guanyar els 10 quilòmetres de la Llagosta. Home, és una cursa que és fàcil el recorregut, són 2 voltes, algun petit repechón, però bueno, el que s'espera en una cursa de 10. La cursa s'ha celebrat en un circuit de 5 quilòmetres pel casc urbà del municipi. El recorregut és molt pla i fa que sigui molt ràpida, ideal pels corredors que es preparen per altres reptes. És el primer cop, de fet, que corro la cursa de la Llagosta, és el primer cop que la guanyo, de fet, nosaltres correm més de muntanya, però ens ha encantat córrer a asfalt, és el primer cop, ja et dic, que ho fem com a club i superbé. És la primera vegada que guanyo aquí a la Llagosta. Havia fet alguna cursa més aquí a la Llagosta feia temps, però feia temps que no venia i aquest any estic una miqueta més en forma, estic preparant la Marató de València i era una miqueta de preparació i bé, ha anat bé, he començat amb la llebre de 37 i la segona volta se m'ha fet una miqueta més llarga, però hem acabat contents. Bé, ràpids, com sempre, molt macos, el poble està molt bé. Bueno, es la tercera o cuarta vez que la corro, es la carrera de mi pueblo, una carrera muy bonita, el circuito es increíble para hacer un buen tiempo y la verdad que he disfrutado mucho. La cursa està organitzada per l'Ajuntament de la Llagosta i en la 33a edició ha aconseguit reunir 650 participants entre les distàncies de 5 i 10 quilòmetres i la prova infantil. Concretament, 378 en la de 10 quilòmetres i 182 la de 5 quilòmetres. Sí, jo crec que la gent estava neguitosa per tornar a poder fer la cursa a la Llagosta, tant la gent del poble com la gent del Vallès Oriental i de fora, i jo penso que això també ha ajudat a fer que hi vingués tanta gent, que hi hagués tanta participació, i amb tota la il·lusió que hem posat a sobre, aquest premi penso que és un premi també per tot el treball que s'ha fet des de la regidoria d'Esports. Sí, la veritat és que molt content perquè tothom, des de tots els serveis municipals, Ajuntament, Departament d'Esports, policia local, han fet un gran treball per la cursa. Els corredors jo crec que han acabat contents en la nostra primera edició, una cursa històrica en 33 edicions i la veritat és que el recorregut és molt maco, és molt planer, li agrada molt la gent i jo espero que l'any que ve aquest boca a boca que fa que una cursa ben organitzada pugui tenir encara més participants. La cursa als 10 de la Llagosta ha acabat amb la tradicional prova infantil que s'ha celebrat al carrer de l'Estació amb una gran participació amb prop d'una 90 d'infants.